Viva Espanyita, no? Pues viva Espanya. Viva Espanya! Viva Espanya. Visca Espanya una mica, no? Viva Espanya. Viva Espanya. Viva Espanya. Espanya, viva el vino. Sí, sí, sí. Què has fet aquesta setmana, Albert? Explica-me. Aquesta setmana he fet... he anat al Cruïlla. Mira, Per ens fi. vam veure un minut. Per fi ens vam arribar a veure. Ah, sí, és veritat. Un minut. Em vas dir, ei, vindré després. I no vaig venir. No vaig venir. No passa res. No hagués pogut estar amb tu perquè a més hi havia una cua del Vas treballant. Sí, jo vaig pensar, quan no hi hagi cua em vaig a fer una caricatura, però estàveu a tope tota la nit, no? Tota la nit. Teníem com un quiosquet on fèiem caricatures i llavors la gent feia cua per rebre les caricatures. Jo no l'hagués fet tanta cua, també t'ho dic. Coneixent el caricaturista, no? O sigui, jo, per la qualitat que era en 5 minuts, hi havia gent 45 minuts de cua. Va, però el Cruïlla és molt de passejar. Una hora de cua, Fri. Al Cruïlla només necessites un lloc on estar xerrant. Una hora de cua perquè un tarat com jo et dibuixi una caricatura que no t'assembles. Eren ofensives? No. L'única microdecepció va ser quan vaig començar a fer persones reals i no animals, que va ser quan va arribar un pare que estava amb el seu fill, que el fill es deia... No ho diré. Quasi te fas una trampa tu mateix. És que és molt divertit el nom del fill. Es deia Free. Després t'ho diré. Vale. I llavors els hi vaig anar fent la caricatura i tal, i veia que el fill estava somrient molt, que tenia molta il·lusió, no? Veu la caricatura, els hi donc, i el pare el pare content. Però el fill, no enfadat, però sí que vaig veure com que tenia una mica de desil·lusió. No li ha de sortir tan somrient, o què? Com que va veure, va fer... Havia estat somrient. No. Vas treure-li un somriure a un nen. I jo em vaig sentir molt alegre. Però és... Molt alegre perquè al Alegre, final cabron. el dret de la societat i l'obligació de la societat és treure-hi una mica les expectatives als nens petits. Perquè un nen petit té moltes expectatives. És una missió que Se li ha de rebaixar, se li ha de ficar pals a les rodes perquè aquell nen sàpiga que no tot és jauja. Sí. Que no tothom sap dibuixar bé. Que t'has esperat una hora, et dibuixen la merda, pues t'aguantes, tio. No t'agrada la boca que t'he fet? Però bueno, Fots. pues no somriguis, tant. Clar, i jo em vaig sentir Primera molt bé lliçó. perquè al final és l'obligació meva d'educar aquell nen. A mi em fa ràbia tenir que educar fills aliens. Jo, com que és una mica excusa per dir que li vaig dibuixar malament, doncs A mi em ja fa em ràbia. serveix. El típic moment del semàfor, hi ha un semàfor en vermell, tu sempre te'l saltes, però hi ha un nen a l'altra banda, saps? Jo passo. Jo passo i em miro dient, tu no pots. No, és que, Tu no pots. per molt que hi hagi un nen en el semàfor, jo faré el que jo hagi de fer. Jo passo. Jo em punxo un pico d'heroïna, si vull. A mi l'educació del teu nen No, clar. me suena la polla. I llavors em va ocórrer un negoci que és fer caricatures amb poc esforç. O com una mica fetes ni fu ni fa, perquè els pares els regalin als seus fills i els fills, mirant aquella caricatura dia a dia, vagin descobrint que ni ells són tan especials ni la vida és tan important. Vale. El negoci d'enfonsar vides de nens. Sí. Està bé. Més coses que vaig veure a Cruïlla. Pares amb els seus fills. Molt de pare en fill. És el festival més familiar, potser? Menys que altres anys, t'he de dir, però tot i així hi havia. I llavors jo entenc que porten els seus fills per diversos motius, no? I tots em semblen molt bé. El primer motiu és per passar-s'ho bé en família, no? Per fer una mica de pinya, per fer una activitat junts, perquè hi hagi una mica així, pues, un record bonic. El segon motiu és perquè no tenen a qui collons deixar-hi el nen, També puc passar. i ells no volen sacrificar passar-s'ho bé i anar a un concert i per tant obliguen el nen a anar, que també em sembla bé. Correcte. No? És el que hi ha. És el que n'hi ha. Quantes vegades he estat jo dormint de petit a una festa? Perquè hauran de viure els nostres pares, també. Exacte, hauran de fer cosetes. Clar. I el tercer motiu pel qual porten els nens, que és el que a mi em sembla, és per inculcar els gustos dels pares per la música i els festivals, perquè el nen acabi sent com el pare vol. Un borratxo. No, els gustos que tingui ell
no? Que li agradi el rock, per exemple. I el nen rock, i això ho trobo molt bé. Però el porta el Cruïlla que... Bueno, música catalana o el que sigui, o el que li agrada als festivals, no? Que escoltin música, la música és important. No? Perquè hi haurà gent que dirà no, és que un nen ha de desenvolupar els seus propis gustos i el pare no n'ha de fer res. Mentira! El nen no entén res. Tonto! El nen no entén res, si es fa caca a sobre. Si és que prendrà les pitjors decisions, millor que faci la meitat de la seva vida se l'ha passat fent-se caca a sobre i l'altra meitat aprenent a parlar. Què ha de saber de música? Quina música s'ha de posar? No sabrà més música el pare o la mare que han estat tota una vida refinant un gust musical per ensenyar-li al seu fill. Clar que sí. I el seu fill què? I per ha això... de decidir que li agrada a pot petit. No. Vergonya aliena. Que li ensenyi música. No en té cap de criteri el nen. I per això tothom escolta la mateixa música dels seus pares, no? Exacte. Sí. Tu escoltes la mateixa música que els teus pares? No. Vale, potser no et van portar a festivals. Exacte. Vale. Potser eren com New Age mons pares i van voler que desenvolupés el meu propi gust. No teníem tele a casa. No, música, no, fins als 16 anys res. Jo al meu fill li tinc un candau a la tablet que només pot jugar 5 segons. 5 segons al dia. Apaguen el wifi, abran su alma. Música no, pensament crític. No tenemos wifi, hablen entre ellos. Hablen entre ellos. Es confon conjugat. Les persones hablen entre ellos. I jo crec que hi ha una altra opció de per què portes el fill. I és pares divorciats que el porten com qui va passejar un gos maco, que és per lligar. Ensenyar, sí. He portat el nen, No s'ho està passant bé, el nen agafant una jeringuilla del terra. Poques jeringuilles. Mira, papa, polvos pica-pica. No, en el Sonar i el Primera fem meme de drogues, però el Cruïlla... El Cruïlla no. El Cruïlla molt bé, el Cruïlla. Molt bé l'ambient del Cruïlla. És més healthy. Algú de droga també hi ha. Sí, però no... Hi ha el típic La droga bona? No, i a les 3 del matí. A les 3 del matí, quan fiquen el bim, que també hi ha el Cruïlla, doncs la gent allí ja és veritat que si et drogues el Cruïlla et sents una mica fora de lloc. Sí. Pots fer-ho, però et sents fora de lloc. Però ets el drogata. A l'altre ets qualsevol persona d'un festival, doncs al Sonar ets qualsevol persona. Sí. Però al Cruïlla ets el que canta. Correcte. Una altra cosa que ha passat aquesta setmana. A Torre Pacheco. Bueno, la setmana passada. Coses passaron, sí. Coses passaron, no? I després jo vaig fer un vídeo de Torre Pacheco i entre la meva secció de comentaris i la gent que va anar al poble no sumen una neurona, no? quasi que jo crec fermament que potser hi hauria gent que no hauria de tindre fills. Penso. Sí. És una mica risc això que estic dient. És difícil saber on ficar la frontera, no? Sí. On has ficat la frontera? On l'he ficat jo? Vale? A la gent que no m'agrada a mi. Tinc una llista que és una frontera que te la llegeixo ara mateix, que són una llista de 3, no és un horòscop. Vale. M'agrada. Vale? El diari Ara diu gent que no ha de tenir fills d'aquesta setmana. El punt avui. Vaig ressuscitar com un diari que no t'esperaves, El punt avui. M'agrada. Primer grup de persones que jo crec que no haurien de tindre fills. El grup de fans del senyor alemany del bigoti semblant a Charles Chaplin perquè solen ser uns indesitjables. Vale. M'agrada. Vale, has fet servir eufemismes gratuïtament, no? M'agrada, ok. Segon, el grup de fans de Charles Chaplin, perquè tindrien més de 80 anys i ja no és edat de tindre un fill. Ja no toca. Et sortirà el fill com el d'Al Pacino. Què? Al Pacino està a punt de tenir el seu quart fill amb la seva dona, o parella, de 29 anys. Li ha sortit quallat. Sí, sortirà pobre, que semblarà una quajada. Hòstia. Panacota. Tercer, el grup de fans dels grups de fans. Si no tenen personalitat, com volen tindre un fill? El grup de fans dels grups de fans, de qualsevol grup de fans. Exacte. Va, em sembla bé. No? Quart, els Borbons... Però compten els grups de Facebook? M'has tallat el xiste, això és una molt mala educació. Compten els grups de Facebook, d'Instagram, de Facebook? Això seria com els de Charles Chaplin, que ja tenen 80 anys. Quart, els Borbons, Elon Musk i qualsevol parella que vulgui tindre un fill per trencar la rutina d'una relació. És molt heterogènic aquest grup, no? Un calaix de sastre aquí, no? Elon Musk, els Borbons... Tot. El nom acabi en la gent esquerrana...
Ojo, els al·lèrgics als gluten. cacauets. Els cacauets. Això ho deia el Louis C.K., que si un cacauet et pot matar, igual és que no... I després es va fer una palla davant de l'altre. Va, aquest va ser els esdeveniments, sí. El Així timeline. va ser. Parlant de cacauets. Mira aquest, pa! Pam! Em va saber molt de greu, que fes això, perquè és un còmic que m'agrada molt. I Segueix sent divertit, sí, però em sap greu. També ha passat amb el Gaiman, Amb el gay. no, el Gaiman, no? Qui és en Gaiman? El de American Gods, Neil Gaiman. La idea, tio. Neil Gaiman es diu? Ho pots buscar un moment? Podem buscar-ho, clar, sí. Què va fer Neil? El bo d'en Gale. Pues acoso sexual. Neil Gaiman. Sí. Ah, amigo. Pues no el coneixia de res, aquest tio. Pues sí. Escritor británico de género fantástico. Sí. Ja. ¿Y alguna obra bona? Sí, això, American Gods. American Gods. I també... Coraline! Good Omens. Ai. Good Omens també va fer amb el Terry Pratchett. I... Clar, és que aquí et surt I vinculat no a gent sé... molt bona, No sé... Sí, no, és boníssim. No sé també si el de... Aquell que és el Senyor de los Sueños, que és un còmic. Sandman, Sandman, crec que Sandman també. el propi personatge. Bueno, la sèrie... Ah, que ho va fer ell. Sí. Pensava que deies que en Sandman també li ha sortit un... No, que Sandman és un acusador sexual. Estava bé el còmic, però de cop De cop i volta es va torçar. ha resultat. No. Pues, pobra. No, pobra no! Des d'aquí, molt d'escalf, una abraçada Pobra no, m'he liat. a tots els acusats sexuals Hòstia, que ho estan passant molt malament quin últimament. giro, no? Qui t'ha vist ha pensat, sí, aquest noi té raó. No, per aquí no! No s'ho esperava ningú, Vaya lapsus, joder. Es como un microrelato, ¿no? Cuando se despertó el dinosaurio aún estaba ahí, pero ¡pam! Se venden... Un cliffhanger de cop i volta de... Uf. Bueno, ¿y tú Se qué? venden zapatos de niño, nunca usados. És un microconte de terror. I és molt adequat per al nostre tema d'avui, que és fills, no? Tu què t'ha passat aquesta setmana? Pues mira, Sí, Albert, jo, de fet, amb això he anat sobrevolant tot el rato fills, però no ho he dit. és veritat. Pues avui el tema és fills, no hem parlat, però el tema és Figlio. fills. Però bueno, ara estem a la secció de què ha passat aquesta setmana. I aquesta setmana, què ha passat? Ui, què ha passat? He mirat comentaris de TikTok, Albert. Quin és aquest pitido completament diabòlic Ja, que està sonant com... això ens ho tragarem. No sé què és. Està parant? Com de cop i volta? És No. com... Saps el pitido aquell clàssic que fican puedo escuchar a gente de menos de 30 años? En tot cas, he entrat als comentaris, ¿vale? Entro en el nostre vídeo on parlem sobre el futur de Catalunya, 100% inventat, i... calvo malparit, no sé què... No, aquest cop no m'han insultat. No. Però s'ha liat allà la de Sant Quintín. Recordem que jo comentava que Catalunya el 2095 seria el Principat de Spotify, Catalunya, bla, bla. Així és. Acudit que s'ha repetit per un dels integrants de la Rina. Ui, sí, bueno, great minds think alike, you know. Així és. Per sort, el nostre capítol va sortir unes hores abans i així no sembla que ens haguem copiat nosaltres. Però, en tot cas, va haver un comentari que em va agradar molt, vale? Que ficava no, Catalunya serà Califato Spotify Perro Sánchez II. Em va agradar. Es nombra molt. Pedro Califato Sánchez. em va agradar. Sí, en Perro ara és... Sí, era una persona clarament de dretes, aquest senyor. Sí. Home, en els nostres comentaris d'aquest vídeo no hi ha una persona que no sigui de dretes. És veritat. Entra un d'Aliança Catalana, 100%, que ha de tenir... Aquest també. Ha de portar Que no se'l tatuada... pot protegir, tampoc, perquè... No. En un moment penso, mira, està amb nosaltres. No, tampoc estava. No. Però un tio que deu portar 100% tatuat a l'Auriols en el Perineo, diu... Després diuen que la CUP i ERC són independentistes, i no ho són espanyolistes, ens tenen enganyats i són els causants de que ara a Lleida hi hagi un 25% de població musulmana. No sé què. Ui. I un de Vox li contesta,
Sí, pero los que dejaron entrar a los moros era porque se creían que así les enseñarían catalán y así habría más independentistas. Y fue CiU! I s'ha creat un debat allà. Hòstia, entre... Després ja, bueno, Aliança Catalana i gent de Vox, o no sé, crec que seria Una la mica- Falange, una mica es donen la mà, Se dan la mano. però en altres coses no se la dan Clar. res. Tenen trifulques. No, és- I aquí hi ha hagut molta trifulca sobre si Catalunya va ser independent 8 segons, si Catalunya mai ha estat un estat, no sé què. I bàsicament s'ha fet el vídeo de dos rates peleando por un xurro en els nostres comentaris, com música de Sí, Linkin perquè Park. què guanyes en un vídeo de TikTok que té 500 reproduccions? Res, però molt d'engagement, no? Com 50 comentaris porten ja, és una conversa, Sí. no diré interessant, No. perquè no és gaire interessant, però mogudeta. I estava llegint tots aquests comentaris i jo, mare meva, la gent està falant, no sé què, i he pillat el que més ràbia m'ha fet de tots, que és un que diu: Que malament parlo. no es diu liu, es diu embolic. Vés a la merda, Maria Teresa, home, deixa'm estar! Deixa'm estar! Tu creus que aquí has de vindre a corregir? A més, hi ha un moment que dic: què fiquen al teu DNI? És que posa, no? Això no m'ho dius, em dius liu. Pues diré liu! Liu podria ser un nom bastant d'aquests de català d'esquerres hippie. Liu. No, perquè ja existeix Iu, Ja. que té menys lletres, per És tant, com guanya. és l'evolució. Guanya Iu. Té menys Pichu, lletres. Raichu. Al final els noms seran... Una H aspirada. Has de parlar molt a prop, si no, no te sent. Ai, és desagradable el que estàs fent, no? M'està incomodant una mica. I bueno, això per lo que fa als comentaris, i llavors a mi, a la meva setmana, fora de l'internet, que també tinc vida fora de l'internet, m'ha passat que m'he banyat molt. M'he banyat molt a la platja i això em fa bastant feliç. A de Barcelona. Sí. Molt bé. I, vale, disclaimer. No m'ha... O sigui, fa una mica de vergonya el que m'ha passat, vale? Jo he estat a la platja aquesta setmana. Ha parat el pitido. Vamos, no ho celebris tan aviat. He No, estat a la ha platja. continuat el pitido. Aquesta setmana he estat a la platja. A les 8 del vespre encara un sol radiant. Sí. Jo, amb la panxa plena d'una paella del senyoret. Increïble. Després d'haver fet un litro de sangria de cava. T'anava molt la paella, el senyor. Sí, m'agrada. Perquè no has de pelar cap gamba ni res. Increïble. Sangria de cava, mirant el mar Mediterrani. Mm. I A he Barcelona, dit, això. O sigui, No. vas fer el dia d'un guiri. No, Ah, vale, Barcelona malgrat. No. Malgrat de mar. I mirant el mar he dit: joder, és que visc a Espanya una mica, no? En aquest sentit, no, moltes altres coses no, però en aquest sentit, Vas fer una mica així. viva Espanyita, no? Si això és Espanya, Miguel. visc a Espanya. I la història és que penso, jo quan consumeixo producte espanyol, mar Mediterrani, aprofitant tot el que aquest país té a atorgar-nos, se'm puja una mica el nacionalisme espanyol. I penso, Estan dintre de Catalunya. estan dintre de Catalunya, Que és curiós, això. però de moment, bueno, la paella és valenciana, el cava sí és català, però el sol de les 8 és de tot arreu, no? És ibèric, direm. El sol és de tot el món. Els xipirons no són catalans, tampoc. En canvi, tot en conjunt és una mica espanyol. L'ambient playita. Et fa dir una mica, pues viva Espanya. A mi inclús, Clar. que, sin ser yo nada de eso, pues imagina't, si ets de Múrcia, Clar. vale, t'estàs fent uns espetos, Mhm. estàs mirant al mar, Sí. estàs de puta mare ben fet, pues la beguda murciana típica que se't posi al damunt. Paparajote líquid. Per farlopa espanyola, que hi ha molt de consum de farlopa, pues òbviament que diuen viva Espanya, saps? Viva Espanya! Que ve de farlopa. I van... A Espanya es consumeix molta farlopa. Ah, vale. Es destria, o sigui, no es produeix, No. però es distribueix molt bé, Vale. es consumeix molt bé, etc. Vale. Pues clar que dius, viva Espanya, cojones, i si estàs a Torre Pacheco No. i saps que hi ha gent que no disfruta com tu, No. ni del pernil, ni del vi espanyol, No. pues pot ser que per això, Albert, s'hagi liat. Hòstia, Potser és per això. El programa més feixista, no? O potser
potser també... No dolment! No de cop i volta, és com Pot ser per lo que estic dient jo, o perquè s'està donant normalitat i cabuda des de les institucions i organitzacions a polítiques racials, a polítiques xenòfobes, racistes, que inciten a l'odi i que contínuament senyalen a l'immigrant com a... Vols tornar-ho a dir per fer la píldora? Perquè t'estava... Torna a fer el pot ser. Pot ser per això. Em costaria. Pot ser per això, no? Pot ser per als espetos i el Viva Espanya del Sol i de la emoció, o pot ser perquè s'està donant normalitat i cabuda des de les institucions i organitzacions polítiques a coses xenòfobes, racistes, que inciten a l'odi i contínuament assenyalant la immigració com a problema i ninot de drap per canalitzar les frustracions i el descontentament de les classes treballadores precaritzades. També pot ser per això. És que era molt complicat, Era complicat. Era molt complicat. Per tant, navaja de Ockham ens diu que probablement és per lo dels espetos. Sí, així és. L'explicació més senzilla sol ser... És la verdadera. La verdadera. I és que els espetos diuen Espanya. Viva Espanya. Viva Espanya. Espanya, viva el vino. Sí. Jo porto consells per la gent que ha sigut pare o mare i té criatures. Consells des d'un punt de vista d'una persona que no té nens, però que com que sóc un home cis-hetero, puc donar consells del que em doni la gana. Consells que ningú ha demanat, correcte. Els consells exacte. Jo et dono consells. No, és que no volia. Pam! Aquí tens 40. A mi no m'interessa el que tu vulguis. A mi m'interessa el que jo vulgui explicar. Correcte. Jo parlo per sentir-me a mi. Exacte. Parlo amb un amic per sentir-me a mi. Ho gravo. Ho publico a internet per tornar-me a sentir. Sí, perquè jo sóc l'únic que m'escolta. Correcte. Llavors, m'agrada molt fer això de començar a parlar i veure una mica perquè deixa'm posar una mica... Bueno, a veure, no m'interrompis, Radiofònic. El primer consell que dono als pares i mares és que la gent creu que tindre un fill és molt complicat. I en realitat és molt simple. Molt simple. Tan sols es tracta de resistència. És resistència tot el rato. Tindre fills és com ser un addicte al trekking d'altes altures. Vale. Amb la diferència que un addicte al trekking d'altes altures no hauria de tindre fills. Per què? Perquè els deixarà orfes aviat. És una cosa... Cada cop vas afegint gent a aquesta llista, Ja veig. Com gent que odio i que m'odia a mi. La llista té noms concrets, no? Té noms i cognoms. Miguel, Marta... Noms generals, Ja no... Però ja ho saps tu, Miquel, ja ho saps, que no hauries de tindre fill. Llavors, aquesta resistència es pot entrenar de diverses formes. La gent, molta gent es compra o adopta un gos, preferiblement que adopti. Altra gent... Si algú ens ha demostrat l'última pel·li de Batman, de Superman... Ha confós dos herois. No, és que dius de Batman. L'última pel·li de Batman. És que s'ha d'adoptar ossos. Sí. Però sí que com la paraula que ha canviat el context... Diu, canvia tot, sí. Quants Supermans necessitem, tio? Quants portem? Molts. 9 o així. I aquest és sensiblement més lleig que l'anterior, no? Sí, clar, perquè l'altre era el Henry Cavill. Sí, que clar. Sí, que... Tothom és sensiblement més lleig o molt més lleig que el Henry Cavill. És veritat. No hi pots jugar aquí. Està molt fort aquest, Sí. Una mica més lleig, però molt fort. I m'han arribat a mis oídos de que té una bona herramienta. Té un bon palanquín. Però com t'arriba això? Bueno, són coses de Twitter. Vale. Llavors, la gent entrena la seva resistència, doncs això, o agafant-se un gos, preferentment adoptant-lo, correcte, o amb cursets, o llegint llibres. Jo el que proposo és que s'entrenin adoptant un avi abandonat o una àvia abandonada, un ancià abandonat d'un geriàtric. Hi ha plataformes per això. Sí? Sí. Iniciatives per evitar la soledat no desitjada. Em sembla genial. Que està molt bé la punta no desitjada, perquè hi ha gent que diu, tu, deixa'm sol, no em toquis els collons, però això és voluntari. No vull pallar pupes. És que hi ha un xiste que m'agrada molt,
que és d'un que es diu... crec que era del Chavo Escrotito. Del com? Chavo Escrotito. Vale. És un vinyatista argentí, crec que era d'ell. T'ho diré parlat, però era dibuixat. Que està un nen a l'hospital i... i llavors arriba el doctor i diu: Roberto, tengo muy buena noticia. ¿Has encontrado la cura? No, pero aquí está Spider-Man. I fa... És l'Spider-Man. És la segona millor notícia que pot rebre, no? En aquell moment. Sí. Hi ha molts memes d'això, en plan, quan estàs a l'hospital i entra el teu superheroi preferit. Tot això per lo de Superman, Sí. Total, no, per la soledat no desitjada, no? Correcte. Bueno, que... Total, que la gent li agrada molt cuidar de persones de les persones dependents en els seus primers anys de vida, però s'olvida de les persones dependents en els seus últims anys de vida. I jo dic, per què? Si són quasi iguals. No tenen pèl, no tenen dents i tenen bolquers. I m'agrada molt de la gent de residències, no? Que hi ha molts que necessiten cadira de rodes, bàsicament. Sí. Hi ha un dia concret a la setmana que la gent els va a passejar. Així és. I m'agradaria molt que es fessin competicions de curses de iaios, tio. Que... Però sense la cadira de rodes, que facin comando. No. Tu, el iaio és el vehicle. Sí. Tu ets l'atracció. I competeixes contra dones sud-americanes que estan professionalitzades en portar iaios amb cadira de rodes. I són molt bones. Però, bueno, amb entrenament i esforç, jo crec que pots anar fent un lloc a la lliga de curses de iaios amb cadira de rodes. Pot ser. Ja ho patentaré. Happy Wheels. Total, que la diferència al final entre un iaio i un nadó és que al cap d'uns anys el iaio no passarà per l'edat del pavo. No. No passarà per cap edat. Però, els iaios es posen molt l'edat del pavo també, tio. Quan comencen a colar-se al súper, si comença a sudar tot la polla, creuen per on volen... Sí, tens passant una miqueta la... És l'edat del pavo potxo, És l'edat del pavo de veritat, perquè físicament s'assemblen més. I els hi surt aquí com un... Sí, una papallonga. No? És que m'està costant molt perquè tinc el text après, però no el conto amb les interaccions. El vull llegir. Total, que... Què posa aquí? No entens la teva lletra amb ordinador. És un problema, que has ficat calibri 12. Bueno, que si al final no t'agradaria tindre un avi perquè et fan coses els avis, sempre pots jugar que és el teu fill que ha sortit com el Benjamin Button. Següents consells. Consells de seguretat. Vale? Jo aquí donaré consells perquè el teu fill No prengui mal. no prengui mal. Esdevingui una persona. Després d'aquest projecte de persona pugui tindre uns certs anys on diguis és una personeta i ha sobreviscut fins allà. Vale. Primer consell. Clar, és que mantenir un fill mort és fàcil. És difícil mantenir-lo viu i sa. Sí, clar. Et pots perdre, però... Primer consell. Que el nen estigui tancat, sol i sense distraccions tot el rato, tota l'estona. Vale. Perquè així alimenta la seva personalitat i la seva imaginació. De moment, Monstro d'Amstetten, check. Exacte. No? O sigui, si tu no tens distraccions i no pots fer res més, el que fas és desenvolupar la teva personalitat. Sí. Perquè només et queda el teu cervell. Hi ha el tema llavors... de la sala que és 100% silenciosa, que es veu que si t'estàs no sé quants minuts et tornes boig. El nen allà. Clar. El nen allà. Pot ser la sala més silenciosa del món, o també jo el que proposo són cotxes amb vidres tintats. El teu fill allà, durant hores. I que s'ho passi bé sola amb les seves coses, de nen petit. Si tenen un cervell que flipes. Clar, és que se'ls està follant el cervell al mòbil, però si no... Clar. Sí. Tu el fiques al cotxe unes horetes cada dia i ja veuràs com puja. Ja aprendre, nen. Vinga, et deixo. Després et fartista, després va a la Massana. Sí, no, fatal. Com tu, Albert. A mi no em van ficar al cotxe suficients hores. Et van anar traient de tant. Exacte. Segon consell que jo dono.
Tema joguines. Ni una. No, sí. Ah, vale. Però cuidado amb elles, han de tindre un tamany adequat pels nens. Vale? Un tamany adequat perquè el nen les pugui manipular sense perill. Això ja t'ho ensenyen sempre. Sí. Llavors tu pensa que el nen té les mans molt petites i els dits molt petits, té els dits petits. Molt petits. Llavors les joguines han de ser petites. Molt petites. Molt petites. Adaptades. Ha de ser perquè ells es puguin manipular amb els ditets, perquè clar, si és una joguina molt grossa, el nen no pot agafar. No pot. No, ha de fer com... I té molts dits. Per tant, moltes peces petites. té molts dits. Un nen té 10 dits. 10 dits són molts. Jo Són crec que no bastants. necessites 10 de res en la vida. No. Però... Moltes peces petites. Moltes petites. Jo recomano peces petites de Lego. Moltes. Peces petites de Lego de més 16 anys per al teu fill. Però que no es desfacin, que sigui una cosa... No, clar, Que el més 16 anys significa que poden durar 16 anys aquelles peces. Clar, Això no ho sap la gent. biodegradables. És com la crema solar, que la gent pensa que són la quantitat de graus o la quantitat de... que allò significa una cosa, però en realitat són els minuts. 2 minuts. Doncs les peces de Lego, si fica més 16, significa que dura 16 anys. Correcte. Perfecte pel teu nen petit, perquè després si tens un altre, si aquest falla pel que sigui, doncs li pots tornar a donar les mateixes peces de Lego. Correcte. I com saps si li han agradat les joguines o no al teu fill? Què li agrada més a un nen petit? Ficar-se coses a la boca. Correcte, molt bé, Free. Doncs tu veus les coses que li agrada més posar-se a la boca i li regales coses similars petites. I ell que disfruti tot el rato. Sorra. Peces de Lego com amb la forma o amb la textura de la sorra. Correcte. Prou petita. I petita, prou petita perquè se les pugui ficar a la boca tota La l'estona. sorra no la vols perquè no. No. És del terra. Ah, Però exacte. peces de Lego que, Sí. que són fabricades per una empresa. De plàstic bo. Plàstic bo. I si és tòxic, millor. Sí. Que Eh, aprengui, que és que no, pues, els hi dona mal de clar, panxa no? qualsevol cosa. Darwinisme. Mm. Eh, Jo crec, tinc la teoria de que no em dona mal de panxa les coses perquè m'he mossat les ungles sempre. I Això que m'ho has dit. estic acostumadíssim a fotre'm merda a la boca. Llavors jo crec que puc menjar caca que no faré gastroenteritis. Hòstia, És un poder, és un exemple molt concret, eh? sí. No ho he comprovat, he dit crec, no? Recordem. Per creure, tu pots creure moltes coses, Crec ningú et que- pot desmentir. Mira les religions. Llavors... Buah, demagògia aquí! Un podcast anticlerical de confiança. No esperava això, eh? No ens agrada ni el feixisme ni la religió. Oh, són rics! No ens agraden els rics. Més consells. S'ha d'agafar bé un nen petit. La gent no sap agafar bé els nens petits. No el saben agafar. No el pots agafar així, el nen petit. No és una peça de fruita, no el pots agafar així. No, jo he vist gent que diu, ui, una foto, sí, mira. T'ensenyen el nen així. No, pots s'ha agafar-ho d'agafar així. bé, el nen petit s'ha d'agafar bé. Com s'agafa bé un nen petit? Digue-m'ho, La natura és sàvia. és sàvia. Llavors, ella ja ha preparat un raconet molt tubet aquí, on es pot pinçar i fer la grua amb el nen petit, com si fos un llavero, com si tingués un llavero. Saps com quan agafes una bossa de te Jo he pensat bruta com i la tires a la basura? Vale. Doncs agafar el nen així per a l'espot, Com, aquest com tubet. un mochi. Com un mochi, una empanadilla, sí. L'agafes així. Si vols millor agarre, com una pilota de bolos, no? Aprofitant la part tova, pam. I així ja no... Ah, exacte. Fas ganxo. Sí, que si no, ja no que se rellisquen. La M'agrada. gent no ho sap, Però això. jo pensava que ho feia tothom així. Clar, ho ha de saber. Consell final. L'últim. Dedicat a aquells pares que tenen fills prematurs. No passa res, però heu de tindre una cura extra. Vale? Llavors el que recomano és cada dia 2 segons al microones perquè s'acabi de fer. 2 segons, 2 segons com un colant, que et quedi com un colant de súper, que l'has de fer molt poc temps perquè et quedi dur per fora però segueixi estant líquid per dintre. Creus, sincerament, que passaria alguna cosa? 2 segons. 2 segons? No, que s'acabi de fer, t'ho estic dient en sèrio. Una mica així de... Fins això els primers mesos. 2 segons, sí. Sí. Així es va adelantar. L'Òscar, el nostre amic, Vam ficar al microones 2 segons. no, però ell té la idea de que... Sí, la seva mare, en lloc d'incubadora, Sí. deia cubadora. No!
Deia cubadora. I li fa molta gràcia a l'Òscar pensar que cubadora és una màquina on et fiquen i si tu has sortit amb poca xispa, Sí. et cubanitza. Te fa una mica més Una mica sabrosón, més saps? sabrosón, no? Això té com aquest... Per això ell aquesta és tan xispilla. sabrós. Clar. Per això. Molt bé. Molt bé, doncs ja està. Jo crec que amb això pots criar un nen fins als 18 fàcilment. Sí. Fàcilment. Easy. O pots criar 18 nens d'un any. Agafem. A mi em fa més por que un nen prematur, un postmatur. Un nen que surti amb 13 mesos, O amb 2 anys. 2 anys. I dir, mare! Surti fumant ja. Un piti. Creus que li sortirien com cames extra o alguna cosa? En plan, que es vegi tant que es torni a fer. Es fa molt. O que tingui... Ja s'ha fet tant que li segueixen donant menjar i ha de fer més. Que ell dintre tingui 2 personalitats per això. Que sigui 2 nens. Que metafísic, no? Bueno, i a més, si sortissin tan postmadurs, t'aprofites del fet de que està tancat en un lloc fosc i ja desenvolupa molta imaginació. Així és. S'ha de pensar en això. Aquestes coses... O no. La gent té els fills als 9 mesos sense pensar-ho gaire. 12-13. Un any natural, 12. 12, és veritat, ja. No he encontrado ningún grupo o dispositivo llamado Luz. Bueno, moltes gràcies. No No, no l'he encontrat. Et toca a tu, Free. Hey, wait a minute. Wait. Albert, per aquesta secció, ja saps que no m'he preparat gaire. Vale? Hòstia, començant des de la bajona. Sí, però bueno, no passa res. Jo, quan hem parlat de fills, dic, joder, estem en una edat que comença a tocar plantejar-s'ho. Hem tingut parelles molt de temps, bueno, els nostres amics ja van tenir fills, es van casant, etc. Tu saps del que et estic parlant, vale? La pressió aquesta. Has dit rotllo, no hi haurà xistes aquí, A mi ara mateix m'està donant un patatús. Sí, aquesta conversa s'ha de tenir. Així és. I llavors jo he començat a pensar, bueno, Jo, fills... el tema de tindre fills és un dels temes que em fica pressió per acabar sent funcionari si res de tot el que estic fent funciona. Clar. Funciona. Clar, si no funciona... Funcionari. Per tant, jo... És una cosa que vas tirant endavant i no te pares a pensar. Però quan m'hem dit, va, fem aquest capítol, doncs, bueno, s'ha de pensar. Sí. I he dit, fills, què em ve al cap amb fills, no? Dic, bueno, doncs no. Fem les preguntes que s'ha de fer una persona per saber si vol tenir fills o no. Vale. M'ha fet molta por, això. És un test? No, no és un test, però són preguntes que ens ajudaran. Vale. Llavors... Les podem respondre, no? Sí. Em sembla bé. Una de les primeres Una preguntes mica que jo d'afició. diria és si t'agraden els nens. A tu t'agraden els nens, Albert? Estan amb cuidado, que és un slippery slope. T'agraden els nens? M'agraden els nens. M'agraden els nens que conec. Els nens de desconeguts no m'agraden. Els nens que conec m'agraden molt. És que, sí, estic molt d'acord. Jo, Perquè no tinc cap necessitat de suportar els nens de persones que no... per mi els nens m'agraden com la droga. De tant en tant, i si conec el propietari. Això és la meva teoria. Si no, si és massa constant o no coneixes el propietari, desconfia. Sí, clar, si estàs amb un nen que no coneixes el propietari i el propietari no està allà, també et pots endur un embolic. Sí. No. Penses, mira, bueno, agafaré això que m'he trobat aquí. No acaba bé aquesta història. Això que m'he trobat Això que he trobat aquí no tindrà propietari. M'ho Clar, emporto. no. No, ni amb droga ni amb nens surt bé això. No. Els nens no se'ls ha de tenir por, però se'ls ha de respectar. És com el mar, ¿vale? Són perillosos, s'ha d'anar amb cuidado amb els nens. Jo els respecto. ¿Vale? No diré si m'agrada o no, jo els respecto. Els desitjo el millor a tots ells i els hi tinc un respecte profund. Però, bueno, què collons? I els ajudo, que jo en el bon preu, si em diuen 6 cèntims per una aldea infantil, vols arrodonir 6 cèntims per una aldea infantil? Jo li dic, no. Cobra'm 18 i fas 3 aldees infantils. Jo sempre fico que no. 3. Mira, doncs no tindràs ni Perquè una són aldea al teu nens nom. que no conec. Que rastreo. Que malament està la religió. En canvi jo odio els nens. Aldees infantils. I si són nens que són... Un cura no odia I si- els nens. Clar, i si són aldees que estan instruint a nens feixistes? Algú s'ensenyarà d'aquella aldea i jo no controlo l'educació d'aquella aldea. Que jo suposo que I les si aldees estàs infantils que promocionant un promocionen status al quo? bon preu Què? seran catalanistes, saps. seran No ho saps. d'esquerres, inclusives. No ho Els saps. valors del bon preu, clar que sí.
Sí. Quin creus que és el supermercat fatxa? Cap Bravo. Bravo és bastant fatxa. Me l'imagino, tot i que és francès, no? Mm. Can Bravo. És igual, Albert. Si ens hem de posar a veure els dos a la vegada, Tinc molta calor, sisplau, no em toquis. fa molta calor. Sí que fa calor. Pues, jo, l'únic que passa és que no sé tractar els nens. A mi, si un nen em demana un piti... No sé com reacciono. Si un nen em demana un piti, de primeres dic no, però i si te'l demana dient sisplau i gràcies... Clar, l'has de premiar. Està molt ben educat. L'has de premiar. S'ha de premiar. Sí. Amb un piti mateix, que és el que volia, no? És que em generen dubtes. Li pots fer... Pep. No es fuma! Aparent. Premiat i allí Li tires sonat. de... Saps tocar la guitarra? Bam! Bueno, més preguntes que t'has de fer per saber si vols tenir un fill. Digues. T'has de preguntar si series un bon pare. És important, també. Jo crec que seria un bon pare. Tu creus que series un bon Tots els pare? consells que he Per donat, què? Ja. tots els consells que he donat, tio, és material, això. És vital. Però a part Com no de- he de ser bon pare si fico 10 hores al dia al meu fill en un cotxe tancat amb els vidres tintats? Tens tota la raó, que és empíric, no cal ni que ho justifiquis. Clar. Jo no estic segur. Penso, o sigui, jo sé que sóc bona persona, però no sempre les bones persones són bons pares. No. Hi ha exemples. Mhm. Hi ha exemples de bons... Gent increïble. Gent que ha no és fet bon coses pare. meravelloses. Son Goku. Son Goku. Son Goku, un tio a totes luces increïble. Incredible. No té res de mal, tio. No. En canvi, no és bon pare. Li cuida el fill al Alien Verd. Un alien verd, que és un alien verd de puta mare, amb molt Molt de flow. de flow. Va tot el rato, com diuen, recaudando karma points, no? Com es diu, tio? Aura. Aura points, Està cosechando aura tot el rato. Sí, tio. això sí, de tots els personatges de Dragon Ball, el Piccolo és el que té més aura. El cor petit, o... Que si no t'ho diran en els comentaris. Cor petit, El dimoni cor petit és el que més aura té. Però bueno, tot i així, deixar-li el teu fill i parlar al teu fill només cada 3 legislatures namekianes és fort. Clar. És un mal pare. No, és que m'he mort. Ja, Goku, bueno. Goku, que tots sabem que te la peles. És veritat que és una molt bona raó per ser un pare ausent estar mort. Ja, però és que ha estat mort 6 cops. Al final és una mica vicio, no? Una mica vicio. En Krilin, des de que té filla, ja no es mor més. És veritat. Un pare de puta mare. Es fa policia. I bon calvo. Té una feina estable. Es fa Quina policia, feina té el Goku? tio. Granger. Es fa poli. La puta edat. La puta edat que t'acaba enviant a la merda. En fi. Més pares, més penya molt bona, però que no és bon pare. Guifré el Pilós, Així és. puto amo, va fer l'escut de Catalunya. Però, pam, quan el va fer? Quan va decidir ser un pare ausent. Exacte. I, com un poeta em va dir, com un poeta em va dir, no sé el que em va dir. Ai, no sé ni on està. El WhatsApp. Hòstia. Ja ho tinc. Com un poeta em va dir. Què et va De dir? res et serveix pintar l'escut d'un país amb la teva sang si la teva sang no et veu ni en pintura. Poesia. Poesia pura i dura. Poesia pura i dura. Així dels- és. dels 8 del matí. Ha costat de dir-ho, però quan ho has dit, diu, hòstia. Sí, però això en post-por queda que no passa. Més preguntes. El meu fill seria un bon fill? És important, també. És veritat. important, És Perquè... veritat. Però també és veritat que tens milers i milions de fills possibles en els teus collons. Llavors, no saps quin És una seleccionar. loteria. Però crec que tu has de pensar si podràs portar-lo cap a ser un bon ciutadà. Però has de tenir en compte que depèn com Pues l'he llegit. et pot sortir un fill malo, et pot sortir el pitjor tipus de fill, el fill d'advocat. És el pitjor tipus de fill. Fill d'advocat. Per què? Algú no té res de bo, un fill d'advocat. No té- Una actitud Clar. que fa que tot el més sigui negatiu i tòxic. En canvi, un fill de profe m'agrada. Tu creus que és perquè ha escoltat tota la seva vida el xiste de abogado el que tengo que Pot colgado? ser que això l'hagi deixat Que bastant... l'ha anat erosionant mica en mica. I a part que normalment ser un puto pijo tampoc t'ajuda. Però bueno, el millor... Clar, però fill- si és advocat ambiental,
sempre hi ha excepcions, tens raó. No? Tens tota la raó. Clar, aquí és... Segurament és una mica repel·lent el nen. Va haver una Però- època que jo volia ser abogat ambiental. Sort que l'has esquivat. No sé jo si és tanta sort. Quina mandra, tio. Però això, s'ha de tenir cuidado. I si veus que el teu fill comença a ser rapero o criptobro o diu los profes decían que no llegaría a nada, cuidado, perquè segurament no llega a nada. Vale? Clar. Quines aficions compartiries amb el teu fill? Això és una bona pregunta a fer-se. És important compartir aficions Els porros. amb els teus... Correcte. És important que els fills i els pares comparteixin aficions, menys si el pare és un putero drogadicte. Aquí ja, que cadascú faci les seves aficions per separat. Tu quines compartiries amb ell? Els videojocs. Amb el teu fill? Mhm. Clar, És una cosa bonica. Potser a la seva generació ja no es juga. Ja és... Han desenvolupat tant la imaginació que ja no juguen. És veritat, si estàs jugant als marcianitos amb el teu cap, I quina comparties amb el teu pare? a les pel·lícules d'humor, per exemple, a mon pare li agradaven molt els Monty Python, a mi també. És guai, això. Jo amb el meu pare mirava Empeños a lo bestia, a Discovery Max. I fèiem a veure quants capítols podíem veure sense parlar. La mitologia també ens agrada molt als dos. És friqui també el teu pare una mica, Sí. Bueno, que guai. Està bé. Se li treu tot lo friqui quan veu el futbol i comença a dir «Arbit la puta!» Una afició que no comparteix amb mon pare. Zeus, mal rayo de Zeus te parta! La confiança mesclant les dues coses. Una altra pregunta que t'has de dir, és molt important aquesta, és Vale. em cal un fill? És una pregunta egoista, però em cal un fill? Tu què creus? Per què voldries tenir un fill? Et cal? Fa falta? Perquè et porti les coses. No? Mi màquina de traer cerveza se ha averiado. Si penses qualsevol de les raons que diguis, serà molt egoista, excepte si dius per la continuació de la humanitat. Que tampoc seria poc egoista, perquè ara mateix hi ha massa gent. Ja n'hi ha prou, no? Sí. Però bueno, tu tens aquesta comissió i dius per la continuació. Pues jo hi penso i dic, pues ja no cal que el tingui, per què? Perquè jo vaig donar semen. Mhm. Jo vaig donar semen, per tant, ja he fet la meva part. Que la vaig donar per solidaritat, això t'ho vaig dir. A un conegut? No, a una clínica. Jo estava baixant Rambla de Catalunya. Sí. I hi ha gent amb carpetes, vale, carpeteros. I un d'ells em va... Jo els sé esquivar normalment. Un d'ells em va intentar parar i diu disculpa, ¿conoce acción contra el hambre? Disculpa. ¿Conoce acción contra... Perdona. Amb les mans així. No va així, Albert, no va així. No? ¿Conoce acción contra el hambre? I jo li vaig dir, sí, comer, no? I el vaig esquivar, aquest el vaig esquivar. Com I després em va pillar un altre i em va dir 50 euros per una palla. Així em va parar. Clar, tan solidari no serà. I vaig dir, bueno, és Espanya, els únics països que es paga. En general és... Sí? És gratuït. I jo tenia 18 anys, ni un puto duro, i moltes ganes d'ajudar a la humanitat I i vas les dir, parelles que no poden tenir 10 cubates. Vaig dir, 10 cubates, perquè estaven més baratos, a més, en aquell moment. Clar, en aquella època volien 5. I vaig anar a donar semen. Al final, ara no sé, no ho faria, segurament. Ara no ho faria. Clar, no tens un mini dubte de si... Va ser hi fa ha tots anys, ja. un petit... Clar, aquí hi ha una persona que es comença a quedar calva. Pot haver-hi nens clarejant, ja. Minillos calvos por ahí. Hi havia dos portes i al veure et van ficar en una? En plan, no saps si és la bona o la dolenta, no ho saps. Jo no estava calvo en aquell moment. Clar. Van ficar un bon perfil. Persona amb cabell. Capacitat capilar bona. I tu, és broma! I tot com balla el vent. Balla el L'experiència... vent. Si tu preguntes com és l'experiència, bàsicament és una sala tancada on te pots desenvolupar molt la imaginació, però si no vols desenvolupar la imaginació, hi ha revistes Hi ha revistes. que no vols tocar. I hi ha una pantalla Ah. on pots ficar el que vulguis. I bueno, tu fas el teu, Hi ha com un menú, en plan... hi ha un mando que tu tens un plàstic per no tocar i amb el mando pots ficar vídeos antics, porno vintage, gent que està morta. gent que està probablement morta. I quan acabes hi ha una finestra que està opaca, tu piques el timbre, I has d'esquitxar. s'obre la finestra i surten les mans i diuen gràcies, em porten el pot i tanquen, ja està. És bo. No fa gaire mal, està tot bé. L'únic que a mi m'ha deixat seqüeles perquè ara jo no puc anar a un Macauto sense palmar-la. Clar. Diuen, vols el McFlurry, vols tu? És una mica incòmode.
Li cal al món un fill teu? És una altra pregunta, fer-se. A tu et cal el fill? No ho sé, però li cal al món? La gent està tenint fills com si... Mai no hi se hagués demà. sap, mai se sap, perquè normalment els fills magnífics o els fills que són satan no tenen gaire a veure amb seus pares, per molt que Freud digui. Ja. En Hitler, son Rara pare, és. ningú sap què va fer. No, No, transcendit gens. no importa. En Dalai Lama, el seu pare no importa tampoc. És un molt bon punt, això. Llavors, és jugar a la loteria. Jo ho faré i jo no importo, el meu fill ja sortirà com sortir. Tens tota la raó. Jo aquí tenia pensat que la gent els està tenint com si no hi hagués demà i ho notes en que l'altre dia vaig veure una mare, tio, que li van dir, ai, quants anys té la teva criatura? I va dir, tindrà uns 2. Tindrà uns 2! Una mare contestant, tindrà uns 2, que vaig pensar, Mare. uau, hem avançat molt, una mare contestant com si fos un pare, saps? És veritat. Però, bueno, l'última pregunta ja, perquè he portat bastantes, no està bé. Està bé, està Quina molt estava? millor que El que que esperava, m'estaves ja, dient. sóc un geni. És una cosa que no puc evitar. Li podràs donar una bona vida. Li podré donar una bona vida. Això quasi que depèn més de la societat que del propi pare. Sí, però ara la gent es pensa moltíssim. No, I clar- en el meu pis no podré tenir un gos perquè no té balcó i no podrà... Però en canvi un fill sí, 3 o 4. Imba, Tio, tu diràs. Perquè un nen pot imaginar-se les seves merdes, un gos no té imaginació, clar. ja. Bueno, Tu el nen el fiques a la nevera i ja que en pensi. i a part, jo m'hi ficaria a la nevera ara mateix. Eh? Clar. I abans, tio, abans els nostres pares ho tenien més fàcil, bueno, tampoc, però t'aparcaven amb l'avi. L'avi estava jove Sí, sí, i sí. et cuidava, Estava potent, l'avi potent. recent jubilat, que això és una joventut nova, Sí, sí. i deia, Als dona'm un fill, 60 dona'm anys. 3, estava de puta mare. Jubilat amb 60 anys. S'estava de puta mare. Aparcaves el nen amb l'avi. Ara, com que tenim els fills cada cop més tard, quan Ja. vas a aparcar el nen amb l'avi ja està aparcat a un geriàtric. Sí. I no es pot aparcar en doble fila. No, És il·legal aparcar en doble és fila. il·legal. I llavors es donen situacions que Has de és disfressar molt difícil el teu nen d'avi saber si vols i o no. acabarà sent el Jordi Pujol. Sí, o el nen el farà servir, perquè els nens tenen molt mala idea, per fer curses d'avi, si és que ja t'ho he dit. És veritat. Ja t'ho he dit.